Aquest cap de setmana, els municipis del nostre territori van poder viure una de les festes més desenfadades de l'any, el Carnestoltes. Uns dies de valls i festa que van omplir els carrers de diversos municipis de les Terres de l'Ebre, de la comarca dels Ports i de la comarca del Matarranya. De confeti, però sobretot de disfresses. Benvinguts a l'informatiu al Dia Territori Sènia. És dilluns 4 de març. Avui, a més d'aquestes notícies, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. El pavelló de Forcall ha sigut el lloc escollit per homenatjar els alcaldes socialistes de la democràcia dels ports maestrat, presidit pel president de la Generalitat i secretari general del PSP-PSOE, Ximo Puig, el secretari general provincial, Ernest Blanc, i el secretari general de l'agrupació Ports Maestrat, Evaristo Martí. Divendres van encetar-se la desena edició de les Jornades Gastronòmiques del Corder de la Terra Alta, el que suposarà tot un mes per degustar els menús especials que els restaurants de la comarca han preparat amb la carn del Corder com a base principal del plat. La Casa Social de Vilafranca ha acollit la presentació del llibre Despoblación en una província con Mar, de l'escriptor Juanma Velasco, que analitza les causes i les possibles solucions per a aquest problema. La Jota de les Terres de l'Ebre ja té un centre d'interpretació a Tortosa. El dissabte es va inaugurar aquest espai dins d'un dels pavellons modernistes del museu de la mà del grup Kiko El Zelio, El Noi i el Mut de Ferreries. Cap de setmana de Carnaval, les Terres de l'Ebre s'han disfressat i han viscut possiblement els dies més esbojarrats. La vergonya s'ha quedat a casa i els balls, la festa, el confeti i sobretot les disfresses han omplert els carrers amb unes rues multitudinàries a cada punt del territori ebrenc. A Amposta, una dotzena de comparses van omplir una concorreguda avinguda de la Ràpita, dissabte a la vesprada. Vegem quines disfresses i balls van triomfar. Country a ritme d'un món de fantasia i dragons. Un viatge per la França de Maria Antonieta. O Sir amb el lema L'art més noble és el de fer feliços els altres. És el pòdium de la Rua de Carnestoltes d'Amposta. El carnaval de la capital del Montse però va donar per molt més. Pirates, pallassos, vikings i sense oblidar que hi ha eleccions. 12 comparses i més de 600 participants van omplir dissabte l'avinguda de la ràpita participació i solidaritat a parts iguals. Després hi ha un carnaval que es fa a la discoteca Legend per a la gent de Passa i sobretot, per exemple, aquest any ens, eh, tenim una comparsa de serveis socials d'un grup que també participen i després de molts de gimnasos, de moltes eh, escoles de ball, que, que, bueno, que participen i el que fan és lluir. Jo vull destacar, sobretot, que en Posta el que fem des de fa quasi tres anys és primar la participació. Donem molts de diners a l'ajuda, a la comparsa, més que al premi. D'aquesta manera, el que tenim és comparses com aquestes que van molt ben vestides i en decoració adient per a que sigui tot un espectacle. Enguany, el recorregut va ser a la inversa, acabant el pavelló d'octubre amb el lliurament de guardons i la festa. La solellat temps que va fer el cap de setmana va acompanyar els Carnavals de l'Ebre. El barri de Ferreries, el carnestoltes oficial de Tortosa, va arribar aquest dissabte a la 38a edició. Els més petits i no tan petits van poder carregar les piles amb una xocolata abans d'iniciar la rua, que per primera vegada va acabar al pavelló esportiu on es van entregar un premi de 500 euros a la millor comparsa abelles i apicultors, minuts de neu, dinosaures i, com no poden faltar, superherois, entre molts altres. El carnaval va passar pel Tortosí barri de Ferreries, començant amb una xocolatada per agafar forces per a la rua. Des de l'emblemàtica Casa Camós, habilitada com un ajuntament, es va donar el tret de sortida als disfressats en un carnaval amb algunes novetats. Veníem fent un format de recorregut diferent, estem fent la concentració aquí a la Rambla Catalunya i al final ho farem al pavelló esportiu de Ferreries. La jornada, a part de festiva, va ser calorosa. De sobte, les sobtades temperatures primaverals no van donar temps a canviar els plans de les disfresses. Ens hem volgut disfressar de de neu, perquè l'any passat vam patir molt de fred, Llavors volíem un disfraç per anar més calentetes, però me penso que ens hem equivocat perquè ens estem morint de calor. Tot i la calor, la festa no va parar, tothom s'ho va passar bé. Seriosament o no, molts eren els que volien aconseguir algun premi. El passat ens va tocar un segon o un, un tercer premi? Un tercer premi. Un tercer premi vam guanyar l'any passat. Aquest any, doncs, pues, bueno, a veure si ja son. Bé, potser els més petits no els importava tant guanyar els diners. Doncs pues anirem, farem la rua i després jugarem un rato. El dissabte va acabar amb la música de les comparses, però encara queda dimarts el tradicional enterrament de la sardina al calvari del barri de Santa Clara. A l'altra banda del riu Senia, a Vilafranca, també van celebrar el carnaval. Música, color, alegria, bon ambient i sobretot molta diversió en la festa més desenfadada del col·legi de Vilafranca. Divendres a la vesprada, els més menuts van sortir al carrer per iniciar la tradicional rua de Carnestoltes. Com és tradició, la festa comença de vendora, a les 3 i mitja, amb la concentració dels alumnes de tots els cursos de primària al pati de l'escola. Aquest any, amb la novetat de participar també en la Rua, la residència de Vilafranca. Pues Nosaltres sempre ens agrada fer activitats intergeneracionals en què participen els xiquets de l'escola, llavors ens vam posar en contacte amb con els professors i ens vam dir que ens agradaria fer alguna cosa conjunt per aquest dia, que si els xiquets feien alguna cosa i podíem acoplar-nos, pues, que ens agradaria poder-ho fer junts i ho bueno, hem anat organitzant durant diverses setmanes i al final pues, han vingut a replegar-nos a la residència i han vingut tots junts així i ja està. En arribar de nou al col·legi es va preparar una passarel·la per desfilar per cursos i escollir la disfressa més original. També es va reconèixer als membres de la residència per participar activament en la festivitat. I vam decidir un poc eh, donar un premi a la disfressa més original, per exemple, també a la millor elaboració, que n'hi ha hagut xiquets que portaven disfresses molt elaborades, també disfressa col·lectiva i el millor maquillatge, entre altres. La festa culminava amb una brena per a tots amb xocolata i prima. L'Associació de Mares i Pares de Vilafranca, amb la col·laboració dels professors de l'escola, van ser els encarregats de preparar la celebració, una tasca que requereix dedicació, però que compensa de veure els xiquets contents i amb il·lusió. Els xiquets i xiquetes de diversos municipis de la comarca del Matarranya també van gaudir aquest cap de setmana de Carnestoltes, amb concentració de disfresses, rues i activitats per a tots ells. Una de les festivitats més esperades de l'any per als xiquets, que s'allargarà fins als dos propers caps de setmana de març. Durant el cap de setmana, Vall de Roures, Besseit i la Portellada han celebrat l'arribada del Carnestoltes, la festa més desenfadada de tot l'any. Gent de totes les edats va disfressar-se de tot tipus de personatges fantàstics. A Vall de Roures es van concentrar a la plaça d'Espanya per iniciar la rua pels carrers del municipi. En aquesta localitat es realitzen dues rues, una per la vesprada orientada als més petits i a la nit per als més grans. Beseit i la Portellada també van poder viure el seu carnaval més popular. Valls de disfresses, desfilades de carrosses i jocs per als més venuts han protagonitzat una agenda plena de color i música que s'allargarà fins als dos propers caps de setmana de març. Baix el lema sempre alcalde, sempre alcaldessa, el PSPB ha rendit homenatge a 70 alcaldes i alcaldesses socialistes de la democràcia de la comarca dels ports maestrat, que van exercir el càrrec entre 1979 i 2014, tots ells han rebut un diploma acreditatiu. El pavelló de Forcall ja ha sigut el lloc escollit per aquest acte impulsat per l'executiva provincial que volia fer l'homenatge a homes i dones que han treballat pels seus pobles a canvi de res des dels inicis de la democràcia. En la societat en la que vivim és complicat trobar a gent que fa alguna cosa a canvi de res. No obstant, també hem de dir que en aquesta comarca, igual que hi ha hagut molt de temps gent que ha pogut fer això a canvi de res, ara també hi ha gent que està donant passos endavant, sent valents i a canvi de simplement de, de tindre la satisfacció de fer coses bones per als seus pobles. La comarca dels ports ha sigut l'única comarca de la comunitat valenciana en la qual des de 1983 el PSPB-PSOE sempre ha aconseguit el diputat provincial per a la Diputació. Els alcaldes van ser obsequiats amb un diploma per la seva aportació desinteressada envers dels seus pobles, un acte emotiu en el que també es va reconèixer als que ja no estan amb nosaltres, com l'alcalde de Vinaròs, Ramon Bonfí i Salomó. El president agraïa l'esforç de tantes persones en l'àmbit local per representar els seus veïns en moments més difícils que els actuals. Rogelio és una de les persones que, que és una representació clara d'això, però també altres que no van ser alcaldes, com com Cervera, Antoni Cervera de Forcall, o Agustí Fuster, o Pere, el de Villores, o Benceslao de Vallibona, dels que ja no estan entre nosaltres, no? Bé, bueno, gent meravellosa i gent que tenia un concepte de lo públic que ens ha de servir sempre de referència. L'Edil també va ser l'alcalde de Morella a diverses legislatures. Anima els assistents a continuar treballant per consolidar el model de país que s'ha començat a dibuixar aquesta legislatura. DIV iniciarà aquest mes de març els treballs per desafectar els terrenys en desús a l'estació de tren de Tortosa, un cop s'ha ja alliberat de diverses instal·lacions ferroviàries existents. Està previst que a principi de 2020 l'Ajuntament arribi a un acord per a la compra dels terrenys. Hem sortit al carrer per saber què en pensa la gent que hi conviu cada dia. Ah. Pues a mi m'agradaria que això el dia de demà fos una zona d'esbarjo de per als crios, que fa falta aquí Tortosa també, i pues, ser zona verda, tindré bastants de arbres i jardins que després han de cuidar, per supòs, i, i un bon passeig per a les persones. Jo trobo molt bé que seria en plan connectar les dues bandes, i aquí a part de fer pues, oci en plan de crios. Eh, comerç, n'hi ha molt d'aquí de comerç, però també una miqueta moure la gent de que surti a Tortosa i no se'n vagi fora. Jo penso que una zona verda, eh, combinat amb un oci per a nens o per a gent gran, estaria molt bé per a aquest barri, que no tenim massa cosa. Podríem fer alguna cosa de oci per a la joventut i això, i no sé, perquè es veu així bastant abandonadotses més que res, pues, que donés una miqueta de vida en aquesta zona de d'aquí de Tortosa. I jo trobo que si netegen això, que és fins allí a la banda del parc, i obren tot, donarà molta vida. Esquerra Republicana posa la directa per assaltar l'alcaldia de Tortosa i ho fa amb crítiques a l'alcaldessa Meritxell Roger del PDeCAT. El candidat republicà Xavier Faura va titllar d'electoralista de l'acord de cessió dels terrenys de la Renfe que van anunciar Roger la setmana passada. Faura ho va dir durant un acte al barri de Ferreries, acompanyat pel diputat Joan Tardà, qui va anunciar que no vol repetir al Congrés Xavier Faurat ja dispara contra la seva rival per l'alcaldia Meritxell Roger. L'alcaldable independent d'Esquerra Republicana ha titllat electoralista el pacte a sobre la cessió dels terrenys de la Renfe, que l'alcaldessa va anunciar la setmana passada. Ara hi ha cans de sirena, eh, que ens diuen, hem trobat, ens ha arribat un preacord que aconseguirem desmuntar les vies. Mireu, jo a aquestes altures, sense més informació, ojalà sigui certa, em permetreu que dubte que l'abast d'aquesta proposta sigui realment seriosa han tingut 12 anys, 12 anys per dur a durar terme. I resulta estrany que això es desbloqueja tot just a 3 mesos de les eleccions municipals. En un míting al barri de Ferreries, Faura també va anunciar que pròximament faran públic la llista completa. A l'acte van participar la seva número 2, Maria Jesús Vinya, la diputada Irene Fornos, la directora general de Joventut, Norma Pujol, i Joan Tardà, qui va reivindicar l'estratègia del pacte amb l'Estat. L'objectiu prioritari del republicanisme és liderar el darrer tram. Ser prou forts com per poder dialogar, negociar i acordar una solució. Perquè l'1 d'octubre l'1 d'octubre va convertir l'1 d'octubre va convertir en inevitable el referèndum. I nosaltres exigirem a l'esquerra espanyola l'inici d'una negociació. Amb els Corts Generals dissoltes, aquest hauria pogut ser un dels primers actes de tardar com a exdiputat d'Esquerra a Madrid. Movem Tortosa també ha donat el tret de sortida a la precampanya per les municipals del 26 de maig. Aquest cap de setmana ha presentat el seu lema Moute per Tortosa i ha anunciat que els propers dies culminarà el procés de primàries per escollir el seu candidat. El seu portaveu, Jordi Jordán, remarca que la seva llista tindrà el recolzament de molts sectors de la ciutat. Des del castell de la ciutat, Jordi Jordán ha donat el tret de sortir de la seva precampanya com a alcaldable per Movem Tortosa. Encara no ha estat proclamat candidat oficial, ja que el partit està immers en un procés de primàries que conclourà el 16 de març amb la votació de les candidatures. Però és quasi segur que Jordán serà el cap de llista i per això ja es va rodejar aquest dissabte d'un grup de tortosins i tortosines que volen representar diversos àmbits de la ciutat. Pensem que durant tots aquests anys, com a primer grup de l'oposició, hem treballat amb força, tenim cada vegada més gent, com avui també podeu veure aquí, gent diversa, plural, de diferents sensibilitats, de diferents entitats, associacions, plataformes, que representen la voluntat de canvi que hi ha a la nostra ciutat. Movem segueix apostant per liderar el canvi polític i ja ha presentat el seu lema de precampanya, Mouté per Tortosa mou-te per Tortosa perquè pensem que la nostra ciutat en estos, do, en estos últims 12 anys ha perdut embranzida. Han pogut veure també durant tot este temps com s'ha actuat d'una manera prepotent, continuant amb el caciquisme, tombant, rebutjant la majoria de les propostes de tots els grups de l'oposició, encara que després han intentat penjar les medalles en moltes de les idees de Movem. I per tant nosaltres pensem que estem en un moment històric a on la ciutat ha de decidir entre continuar com sempre, continuar en esta manera de fer de la vella política o fer un canvi en positiu després de tants d'anys no?, d'estar governats per les mateixes persones. Jordan confirma que a la seva llista seguiran algunes de les persones que han treballat en el grup municipal com el partit i que al mateix temps faran una renovació amb independents vinguts de la societat civil. S'acaba el mandat i és hora de fer balanç. A Amposta, la convocatòria d'eleccions generals ha obligat a avançar la sisena i darrera assemblea informativa. L'alcalde i l'equip de govern d'Esquerra han rendit comptes a la ciutadania de les actuacions més destacades dels darrers quatre anys, amb un 75% del complet del programa electoral amb el que es van presentar. Amposta es va acomiadant del mandat 2015-2019. Han sigut quatre anys més de majoria absoluta al capdavant de l'Ajuntament, però en aquest cas de diferent partit. La truita s'ha girat de siu a esquerra i com ha vingut fent cada sis mesos, el govern d'Adam Tomàs ha explicat davant els ampostins. Sisena i darrera assemblea informativa amb un repàs a mode de conclusió, àrea per àrea, de les actuacions impulsades en els darrers quatre anys. Transversalment, l'obertura de la política i la transparència és una de les gestes que banderat el govern d'Esquerra d'Amposta. Com a exemple, precisament, aquestes assemblees informatives, nou en total, si se sumen les tres convocades d'extraordinàries per qüestions concretes com l'IBI. L'última, de fet, ha sigut la que menys gent ha plegat, tot i que la que més s'ha preguntat, sobretot per obres pendents com el nou CAP, l'edifici del sindicat o el casal de la gent gran. Crec que hem obert no?, la política al poble, jo crec que l'augment que hi ha hagut, per exemple, de coneixement dels polítics, de la situació política de la ciutat, dels projectes que fem, eh, pues al final aquí qui ha vingut? Pues aquell que d'alguna manera li agrada això, no vindre, preguntar a l'equip de govern i, i sentir-ho de, de la pròpia veu de l'alcalde, potser. Un preacord amb la comunitat de regants pels pluvials, l'ampliació del cementiri, un nou espai verd i zona de lleure al barri del Grau, el centre de dia per malalts d'Alzheimer a l'antiga residència d'Avis, són algunes de les actuacions i projectes a curt i mitjà termini que es van anunciar durant la darrera assemblea informativa del mandat. L'Ajuntament de Tortosa i la Germandat de Sacerdots Operaris Diocesans han arribat a un acord per la sessió gratuïta de l'antic col·legi de Sant Josep, al barri del Rastre, la voluntat és destinar-lo a un nou equipament esportiu per a la ciutadania, amb usos també socials i culturals. Va obrir portes fa 140 anys, primer com a centre de formació eclesiàstica i a partir de 1963 com a escola. L'any 2000, però, va quedar clausurat en enterrar se a l'actual Col·legi Diocesà de la Sagrada Família. L'antic Col·legi Sant Josep porta 19 anys tancat. Això serà, però, per poc temps. L'Ajuntament de Tortosa i la Germandat de Sacerdots Operaris Diocesans han arribat a un acord per la sessió gratuïta per, com a mínim, 30 anys, per sumar un espai per al barri del Rastre. La voluntat és construir-hi un equipament poliesportiu. La idea que, que jo porto i que el govern portem és de poder desenvolupar en un primer lloc un centre esportiu a nivell de, de ciutat. Entenem que, com us he dit abans, que, que cal que es generi un equipament que porti gent al barri i entenem que l'esport, com sabeu, és una de les nostres apostes per tal de relligar la ciutat i relligar la societat i sobretot d'apostar per la salut també i, i creiem que, que això lliga en perfecte amb este, en aquest equipament. Signat el conveni, properament es formalitzarà el contracte, l'espai que mantindrà l'actual menjador social i magatzem de Caritas, així com un espai per l'associació Amics dels Josepets, portarà el nom del beat Manuel Domingo i Sol, conegut com Mossensol. Sol. Divendres van encetar-se la desena edició de les jornades gastronòmiques del Corder de la Terra Alta, el que suposarà tot un mes per degustar els menús especials que els restaurants de la comarca han preparat amb la carn de corder com a base principal del plat, a més d'altres productes agroalimentaris de qualitat produïts a la Terra Alta, com ara el vi i l'oli, tots dos emparats per les respectives denominacions d'origen. Fins a 13 restaurants de la Terra Alta participaran a la desena edició de les Jornades Gastronòmiques del Corder, una xifra que demostra que la cita alimentària està consolidada. Cada vegada pues, hi ha més implicació i també destacar que els restaurants pues, cada vegada eh, preparen uns menús més ben acurats, molt més amplis i acompanyats en aquestes garnatges que tenim en aquesta Terra Alta i en aquesta oli amb peltre per poder alinear el que és el tema de, del plat del Corder o els altres plats, pues la veritat és que fa que invito a que la gent es pugui visitar. Ja. Unes jornades que enguany van acompanyar des de l'hostaleria amb ofertes turístiques a les carrers rurals i als hotels de la comarca. La cita va acompanyada també dels dos productes d'excel·lència a la Terra Alta, el vi i l'oli el més important, quasi tan important com un seria del vi, perquè clar, pot ser el cordé molt bo, però clar, l'oli que tenim aquí també és molt bo i llavors, a veure, és un punt afegit. Per exemple, la carn a la brasa, si no te'l te minges en un bon rajoli d'oli, no té sentit. Les jornades s'allargaran fins a finals d'aquest mes de març i a Morella les jornades de la trufa encaren la seva recta final. Aquest divendres el restaurant Casa Roque va realitzar un dels darrers seu cookings acompanyat del restaurant Neptú de Benicarló, una demostració on la trufa dels ports i la carxofa de Benicarló van ser els ingredients estrella. El restaurant Neptú de Benicarló porta més de 40 anys treballant amb productes del mar i la carxofa. Per aquesta ocasió s'ha apostat per plats on els productes estrella eren la carxofa i la trufa. Eh, és un restaurant de pues, qualitat, marisc, eh, marisc i peix, venint eh, Carló, eh, treballem molt la carxofa, la carxofa és la mateixa el, mateix el referent, no de del que és de Vini Carló. L'aposta pel producte de proximitat i per les receptes tradicionals ha estat el punt clau d'aquest show cooking. Aquest show cooking és una miqueta especial. Des de Casa Roca, sempre que fem alguna activitat d'aquest tipus, ens agrada, diguem, més marcar molt la part de la docència perquè la gent aprengui tot el que és una miqueta més a gastar els En aquesta cita gastronòmica tampoc va faltar els vins de la Terra Alta a càrrec de la bodega Serra de Cavalls per acompanyar els plats d'aquesta demostració. Els vins de garnatxa blanca, entre altres, van ser alguns dels que es van utilitzar per maridar els diferents plats. Una vegada més, el show cooking va tindre una gran acollida. Les jornades gastronòmiques de la trufa arribaran a la fi el proper cap de setmana. Les jornades de la trufa també han servit com a escenari per a representar l'inici d'una unió entre Benicarló i Morella, entre la trufa dels ports i la carxofa, que són un dels productes gastronòmics més representatius de la comunitat valenciana. Crear sinergies i línies de treball entre les dues localitats és fonamental per a la promoció conjunta dels municipis de Benicarló i Morella. D'aquesta manera, les jornades de la trufa han permès també donar a conèixer tota l'experiència de visitar les dues localitats. Per a nosaltres és un plaer perquè avui la carxofa de la vora de la mar puja a la comarca dels Ports en una promoció d'aquests productes i realment en unes sinergies per a aquests eh, pues, eh, productes que tenen tanta importància en el nostre, eh, en el nostre desenvolupament turístic. Aquesta unió representa l'esperit de la comunitat valenciana on mar i muntanya s'uneixen per a oferir una experiència única. Eh, com sempre diem, pues, és important que la implicació de, de tots els pobles, tant de les institucions com de la iniciativa privada i també pues, tots els organismes de, que fan que totes, estes, est, com dic, tot és aquesta promoció turística del nostre territori vagi endavant. Aquest show cooking és el primer pas cap a una col·laboració molt més extensa per promoure Benicarlo i Morella conjuntament. Arriba la dotzena edició del Premi Federico Mayor Zaragoza, un guardó que va començar premiant experiències i després d'una dècada s'ha reconvertit en format de curtmetreges sense oblidar l'aprenentatge i conscienciació dels joves. S'han presentat 65 treballs des de primària fins a batxillerat i cicles formatius, a més d'entitats i altres institucions. El pròxim dissabte 16 de març podrem veure els curtmetreges guanyadors que l'Associació Amigues i Amics de la UNESCO de Tortosa fa una crida a projectes de conscienciació per part d'estudiants, entitats i institucions. I l'anterior edició van optar per distingir treballs d'aprenentatge i conscienciació dels joves. Han optat per un format més tecnològic com és l'elaboració de climatratges de dos minuts. En guany, sota el lema, salvem el planeta, actuem ara, demà pot ser tard. És un tema que a ell personalment li preocupa moltíssim de tot el que està passant a, a nivell de, de medi ambient i d'altres temes no? al, al món i ens va proposar aquest títol. A esta crida d'enguany s'hi han presentat 65 treballs, dels quals 20 són de les Terres de l'Ebre i també hi ha representació d'altres indrets de Catalunya, a més de Mallorca, Reynosa, Santander i Saragossa, fins a 17 localitats diferents. L'any passat se'n van presentar a 37, va ser la, prim... la primera vegada que vam iniciar aquesta nova modalitat de, de videoclips en lloc de premiar experiències sobre altres temes que havien fet els altres anys i aquest any, doncs, bueno, serem presentats en 65. El lliurament dels premis, dotats de 5.000 euros de forma personal per Major Zaragoza, serà el dissabte 16 al matí a l'Auditori de Tortosa. Comptarà amb el mateix Federico, que exposarà la conferència «Reptes globals, respostes globals i a temps», dirigida als joves sobre la defensa dels drets humans, la cultura de la pau i la conservació de la natura. La tarda abans, la Cambra de Comerç de Tortosa rebrà a Federico Mayor Zaragoza per a una conferència sobre la reserva de la biosfera amb introducció del tècnic del COPATE i de la reserva de la biosfera de les Terres de l'Ebre, Josep Aragonès. La Casa Social de Vilafranca ha acollit la presentació del llibre Despoblación en una província con mar, de l'escriptor Juanma Velasco, que analitza les causes i les possibles solucions per a aquest problema en la província de Castelló, que és la que pateix amb més força aquest problema d'entre totes les províncies costaneres d'Espanya. El despoblament és una problemàtica a molts llocs i l'interior de la província de Castelló en general és un dels territoris que es veu més greument afectats. El problema és global, és universal, hi ha un problema d'urbanització mundial i nosaltres sofrim les conseqüències. El que no és massa raonable és que en una província que tenim tan prou del mar tinguem aquests problemes tan seriosos, sobretot en el terç occidental, que és on esteu vosaltres, on esteu a Villafranca. Aleshores, doncs, pues, és algo que se té que abordar de totes les perspectives. No hi ha fórmules matemàtiques per a acabar amb el problema, però principalment cal canviar la mentalitat de la gent respecte a viure als pobles. La sensibilitat del problema està, les administracions són conscients, se parla moltíssim, se fa menys del que se parla, però se parla moltíssim. Aleshores, hi ha una implicació gran entre la mateixa població, entre els ajuntaments i en la província, doncs també en la Diputació, i evidentment les ajudes estan. Quina és la, la diguem, la la fórmula més immediata, un poc el canvi de paradigma, fer-los veure a la gent que en els pobles no se viu tan mal. Millorar la connectivitat, apostar pel teletreball o una legislació impositiva més adient són algunes de les receptes que es donen per tal de pal·liar aquest problema. La lluita és complicada, però cada cop hi ha més consciència social respecte al despoblament. La Jota, una de les tradicions que més identifiquen les Terres de l'Ebre, ja té centre d'interpretació a Tortosa. El dissabte es va inaugurar aquest espai dins dels pavellons modernistes del Museu de la mà dels qui millor han sabut transmetre arreu de Catalunya aquesta mostra de folclore. El grup de Quico El Celio, El Noi i El Mut de Ferreries. L'origen de la jota és incert, però diu la tradició que la van portar els moriscos des de València cap a l'Arago, remuntant l'Ebre i escampant-se també pel seu delta. Aquesta teoria la trobarem explicada al nou centre d'interpretació de la jota que s'ha inaugurat al Museu de Tortosa. S'hi poden trobar altres plafons que expliquen els trets del seu ball, dels seus instruments o del seu característic cant. Hi ha també objectes de gran valor, com un exemplar de l'obra Insigne de Joan Moreira, del folklore tortosí. I no hi falten objectes i premis del grup Quico Celio, el noi i el mut de Ferreries. Per ells, és la culminació de 26 anys treballant per no deixar perdre la tradició de la Jota Tortosina. De tindre un espai on compartir tot això que ara en diem patrimoni immaterial eh, sobre la Jota, sobre la nostra música d'arrel, la cultura popular, que és la, en totes les seues formes l'expressió de la cultura d'un poble. El Departament de Cultura ha inclòs l'espai de la Jota dins el seu catàleg de centres d'interpretació. Suposa que ens podrem acollir a aquelles aportacions, subvencions o reconeixements que puguen tindre els centres d'interpretació però a més a més molt important estar dintre de la xarxa del que són els centres d'interpretació del país. I això t'ajuda també a potenciar-ho i a visualitzar-ho amb tota la resta de centres que hi ha a nivell de... culturals a nivell del país. I és que la Jota Tortosina sempre s'ha reivindicat com una tradició catalana i actual, perquè les seves lletres mai passen de moda, tot i que en aquest cas els quicos ens canten un romanço. I fins ací sí, l'informatiu al dia territori ha d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dilluns 4 de març. Que tinguin una molt bona nit.